Sí, bon dia. Donem inici en este ple extraordinari convocat per avui, dimarts 30 d'octubre, a les 8:30 del matí. El primer punt és ratificar el caràcter urgent de la convocatòria. El motiu de l'urgència, com coneixeu, és que bueno, l'altre dia se va quedar el punt aparcat per un error que havia en un sumatori en l'expedient i bé, el tema és que per a aquestes ordenances puguen entrar en vigor l'1 de gener n'hi ha que aprovar-les en el mes d'octubre, en el qual, això és el motiu de l'urgència. Vol intervindre, senyor Anyó? Sí. Gràcies, senyor alcalde. Bé, bon dia. Doncs nosaltres votarem en contra de l'urgència perquè considerem que no és un punt per aportar-lo en urgència, una pujada d'impostos. Sí que és cert que venim de l'errada que hi havia al passat ple i s'havia de modificar aquesta errada i per això el motiu de l'urgència, però considerem que portar un punt per urgència per muntar els impostos a tots els benicarrandos pues no ho veiem adient. També pensàvem que es podia recapacitar, no?, en aquesta pujada d'impostos, tal com se va comentar en el passat ple, i per tant pues, era una oportunitat per a poder modificar aquest barem i no fer aquesta pujada d'impostos lineal, sinó més o menys pues, adaptant-lo a les necessitats de cada ciutadà. Per tant, el nostre vot serà en contra. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Anyó. He comprès que hauria de fer un impost especial per a cada persona? He sentit això o no ho ha inventat jo? Li puc contestar? Sí, claro. Gràcies. No, per a cada persona no, però sí, pues, adaptat a les circumstàncies. Així s'ha fet una pujada d'impostos lineal i sabem que tots els vehicles pues, no contaminen el mateix, no gasten el mateix i per tant pues, se podia mirar de fer pues, un impost diferent a cada vehicle i a cada pues, necessitat. Simplement això. Vale. Gràcies, senyor. Compromís, Benidorm, Vox. Bé, doncs votem la ratificació del caràcter urgent. Vots a favor? Vots en contra? Bé, s'aprova per 11 vots a favor i 10 en contra. Passem al segon punt, que és proposta de la regidora delegada d'Hisenda de data 26 d'octubre de 2023 relativa a l'aprovació de la modificació de l'ordenança fiscal I3 reguladora de l'impost sobre vehicles de tracció mecànica, expedient 12.274.64M. D'acord amb la proposta de la regidoria d'Hisenda, el ple de l'Ajuntament acorda. Primer, aprovar con caràcter provisional la modificació de l'article 3 de l'ordenança fiscal número 13, reguladora de l'impost sobre vehicles de tracció mecànica, cuya redacció íntegra consta en el present acord. Segundo, exponer al público el citado expediente para su examen y presentación de las reclamaciones que se estimen oportunas durante el plazo de 30 días hábiles a contar del día siguiente al de la publicación en el Boletín Oficial de la provincia. Estos acuerdos se entenderán definitivamente adoptados si durante el plazo de referencia no se presenta reclamación alguna. Bé, bueno, por tema a este ple extraordinari, el mateix punt, o sea, és el punt que vam retirar del ple ordinari de l'altre dia, realment s'hauria pogut tirar avant, senyor Anyó, perquè l'informe és exactament el mateix, simplement canvia en una casilla on estava mal aplicat el sumatori, en la qual cosa no hi ha cap, jo crec que se va debatir suficientment i no hi havia que fer res nou ni esperar un altre mes per aprovar alguna cosa quan simplement hi havia un error en una casella que s'hauria pogut aprovar perfectament en el ple de l'altre dia. Entonces, no sé si volen fer-vos de la paraula, senyor Flors. Sí, moltes gràcies, senyor president. Doncs sí, és cert que, com està vostè explicant i el van debatre, crec que tots els grups varen deixar clar el nostre punt de vista, però sí que és important, no? hi havia una errada, però aquesta errada és important per la quantia i pel que significa. Jo, per exemple, quan estava parlant d'un 20%, quan vostè va dir efectivament és un 11%, no és el mateix que un 20%, ahir va ser quan va sortir el dubte, i estem parlant de que al final són 192.000 euros i no els 326.000. Tal com ha apuntat el meu company, donat que divendres no es va convocar al ple, per un moment vam arribar a pensar que tal volta, i veient que eren 192.000 euros, i després d'haver sentit a l'oposició, van pensar que igual recapacitaven, pensaven deixar aquest impost tal qual estava i intentar quadrar el pressupost ja en la quantia que han pujat de l'IBI, o treballar, buscar i anar a veure si podien
o bé retallar o bé aconseguir alguna subvenció més. Quan ja ens van dir en la Junta de Portaveus que sí que s'anava a convocar el ple, doncs bé, ho entenem. És normal que, i com vostè molt bé ha explicat, hi ha uns plaços d'exposició i us porti ara o no arribaria a temps a que l'UDG entre aquest impost en vigor. Per això hem votat en contra de l'urgència, perquè entenem que hi havia la possibilitat de retirar-lo. I jo el que volia deixar patent avui, no?, és que aquesta quantitat al final ve a ser una quantitat pareguda a la que deixarà de rebre l'Ajuntament d'aquest fons de cooperació de la Diputació, d'aquest segon ingrés. Quan el PSOE governa a les institucions supramunicipals, com és la Generalitat o com és la Diputació, els últims anys han arribat més recursos a Benicarló. Ha hagut un canvi de color, hi ha un canvi de govern, tant en la Generalitat com en la Diputació, i el primer que estem veient és que comencen a arribar menys ingressos a Benicarló i vostès, per poder quadrar el pressupost, no han tingut més remei que pujar impostos als benicarlandos. Aquesta, en un pressupost de 27 milions d'euros com el que és el pressupost municipal, aproximadament, entenc que 200.000 euros sí que podien buscar, rascar, i que aquesta pujada no era necessària. Per sort, els queda poquet marge en aquest impost i l'any que ve segur que ja no me'l pugen més. Veurem què passa en la resta d'impostos. Moltes gràcies. Sí, gràcies, senyor Flors. Anem a veure, encara no sabem què passarà amb els fons de cooperació. Jo particular no ho sé. El que sí que li puc dir és que han hagut molta bonança a la Diputació aquests dos anys i els ha passat quan han entrat el mateix que sí, que s'han trobat els remanents agotats, que no se podran utilitzar, i bueno, o sea, un desastre la gestió anterior. I sap que això no m'agrada mai dir-lo, però està recriminant a la Diputació no té un duro, i així n'ha de clar. Vale? Suposo que hi haurà llegit alguna cosa, però és que ha sigut molt fort el que s'han trobat allí. De totes formes, estem insistint, i ho hem dit en tot moment i ho seguirem fent, anirem a buscar diners on siga. I mos barallarem en qui siga, això li ho dic jo, siga del color que siga. O sigui, no tinc cap dubte que per nosaltres Benicarló és el primer i no anem a fer-li la pilota ni la cova a ningú, sinó que al contrari, anem a demanar el que és nostre. Després d'això, a més, senyor Flors, que vostè sap de què parlem, sap de sobre, després, durant aquest mes, segurament vindrà l'altre debat que tindrem, debat no, perquè volem comptar amb tots, que és el que també hi ha que reduir gastos. O sea, esta pujada d'impostos no mos soluciona gran part del problema, però aquest dèficit estructural que tenim és molt gran, vostè ho sap. Entonces, en aquest augment d'impostos, que a nosaltres mos dol moltíssim, tant o més que a vostès, perquè mos toca aplicar-lo, no mos soluciona el problema del tot. I després vindrà quan això no ho lleveu, això no se pot llevar, això no se pot llevar, i això entre sí que els demanarem un poquet de consens, no? Perquè això serà un altre esforç que mos tocarà fer durant aquest mes. O sigui, que no és còmode pujar impost, primer, perquè no li agrada a ningú, menys a nosaltres, perquè sempre hem defensat el contrari, i segon, és que després ens queda la segona part, la d'ajustar gastos, perquè si no... I els diners anirem a buscar el que faci falta, i si és precís demà els que ens acompanyen, també tots junts, no ho dubten. Compromís? Bé, doncs jo m'alegro el que acabo de sentir de que se mos cridarà per a donar idees per a reduir gastos. Ja torno a comentar que ens hauria agradat que també se'ns hauria trucat per veure si es podia ajudar a no tindre que pujar aquests impostos. No ha pogut ser, esperem que hi hagi aquest canvi i que tornéssim a poder tindre un consens o per almenys una comunicació, cosa que en aquests punts han perdut i nosaltres votarem en contra, com ja vam manifestar, primer per la forma en què se van prendre i segon perquè pensem que no acaba de ser del tot just, sobretot este dels vehicles, perquè no tenim una bona xarxa de transport públic i pensem que és necessària. Hem fet aquest esforç de parlar en Generalitat per a pujar aquests tres autobusos, com vam dir l'altre dia, bé per començar, però som conscients que hem de continuar treballant també en aquest tema. Bé, és igual, no vull estendre'm més, votarem en contra. Gràcies, senyora Eixer. Vox? No he preguntat a Benicà d'un si volen intervindre. Bé, passem el punt a votació. Vots a favor? Vots en contra? Doncs s'aprova per 11 vots a favor i 10 en contra. Doncs bé, sense haver més punts a tractar, serà la sessió. Moltes gràcies a tots i a totes.